Hola! Què tal? Molt bona tarda, com esteu? Buenas. Bueno, segurament m'escoltareu que vaig canviant entre valencià i castellà pues perquè són amigues meues també, no només, i convidades d'avui, i amb elles sempre parlo castellà, i sí que és una mica raro. Ángela, de repente te has hecho pequeña. ¿Por qué? Es que soy pequeña de normal. No lo sé. Bueno, es que se ha movido el encuadre de la cámara. Bueno, espero a ver si lo podemos recuperar. Simsaure, bona tarda. Mira, per aquí tenim una castellonenca que ara viu a Vinaròs i un altre valencià. Ahí. Com esteu? És pequeña, dices. ¡Oh, Jordi! Tenemos a Bruscatrol. Bueno, va, fora bromes. Benvinguts i benvingudes al canal de Cimer Valenciana. Aquesta setmana no tenim gameplays de videojocs, evidentment, perquè és una setmana molt important i és la setmana de falles. Ja sabem com està la situació, que no tenim falles, que ja fa des del 2019 que per eixa trista notícia que vam tindre, que va deixar plantades algunes falles i que també les va deixar plantades en quant a la seva organització i tot el que comporta muntar, muntar no, fer falles, que ja sabem, i és del que parlarem avui. A més, tres convidats excepcionals per a començar el primer programa de Tu en falles. Es que me hace gracia porque estas cosas no las hago con mis amigas, que no eso con vosotras. Casi que estoy hasta nerviosita. Pero bueno, pero tornarem, mos diu Paloma, sí, tornarem. Bueno, a ver, el orden que tengo yo es que a mi derecha, mirando la pantalla, tengo a Mari Carmen. Hola. Hola. Vale, Ángela ha vuelto a su estado natural, gracias. Ángela, hola. Hola. Y espera, que voy cambiando los dedos, tenemos a Ana. Hola. Bueno, ellas tres pertenecen a cada una a su comisión, ahora lo iremos hablando, de las 13 comisiones falleras que componen la red de fallas de Benicarló, ¿de acuerdo? Bona nit, Flambó, ¿cómo estás? Pues esta nit parlarem de tot lo que hi ha des del 20 de març, que és en Sant Demà d'acabar la de falles, el dia de l'acabar ¿no? Que seria l'últim acte previ a la setmana fallera, així de manera oficial. I què més que fer-ho amb tres falleres que no només han estat càrrecs de falles, sinó que també han estat càrrecs interns de gestió en diferents àmbits de les falles. Així que anem a començar primer per l'avorrit. Falles estim pendents, ens diuen per així. Flambó és catalana, així que avui, Flambó, aprendràs moltíssim. Sí, moltíssim. Pero bueno, vamos al lío. Y es que empezaremos porque nos contéis si habéis sido primero cargos de falla. No cargos internos, cargos de representación fallera. Venga, va, a ver quién se lanza. Yo creo que, bueno, ya sabéis que yo soy la primera. Yo creo que justamente he escogido 3 personas que hemos sido de todo. Me parece a mí. Pero total. Sí. Así pues, Ángela, empieza tú si quieres y cuéntanos qué ha sido. Vale, pues yo no me había vestido nunca de fallera y empecé siendo fallera mayor infantil. Y fue todo como, ¿qué pasará? ¿Le gustará? ¿No le gustará? Y a día de hoy, pues ya aquí estoy, ¿no? Luego fui fallera mayor en el año 2004, hace aquí 2 días. Y luego madrina de la falla, también fui madrina. Y de momento creo que ya está, ¿eh? De momento. Sí, por favor. Bueno, per a que no, la gent del xat, per a anar posant-vos en situació, ostres, m'he pegat un cop, perfecte, hi ha diferents càrrecs de representació dins d'una falla. També està en algunes la figura masculina, que també és una cosa que també anirem parlant. Ángela, improvisa. Te diuen per aquí. Que cabrón, Jordi. Sí, claro, també van ser membres de la Junta Local Fallera de Benicarló i en un dels actes nos va tocar improvisar una miqueta y Ángela improvisa y Ángela no tenía ni idea de qué fer en ese momento. Per això diu Ángela improvisa. Bueno, ara després passarem als actes de gestió perquè pareix mentira, però el que hi ha darrere
fins al dia de la Setmana Fallera, pareix broma, però les falles no només són un monument que es crema l'últim dia, sinó que comporta molt, a més d'un teixit econòmic brutal, que també parlarem estos dies, perquè tindrem un artista faller que també ens explicarà una miqueta tot el tema del monument, no només com a monument, sinó tot el que comporta. Però bé, no vaig a fer més spoilers i, Anna, quins càrrecs has sigut? Pues nosaltres a la falla, la veritat, que a part de poder ser fallera major, infantil no vaig poder disfrutar, però a part de ser fallera major, després ja per herència eres sí o sí la regina del foc. Per tant, eres l'encarregada d'emprendre el foc al monument. Cosa que, com a fallera major, a lo millor godies en aquest puntet que dius, m'han cremat la falla. Però quan tens aquest càrrec ho veus des d'un altre punt de vista. I clar, això ja te porta, pues, com no, a formar part de l'acord d'honor de Benicarló, en opció a fallera major qui la vulga o la tinga. I clar, avui que són 3 càrrecs honorífics que t'omplin l'agenda durant 3 anys, t'obren un palmito de conèixer gent, tant dins com fora de la teva falla, que és que te canvia la manera de viure les falles per a sempre. Tal qual. Tal qual. Bueno, de fet, com a anècdota contaré que a les 3 pues vaig conèixer, ja bueno, al poble mos coneixem tots, no? Però més a fons i acabant sent amigues va ser més per el tema de falles. No? És com, qui no està en una comissió fallera? Que segurament existirà gent, però és com... està clar, no? Arturo Salom ens diu Àngela Sexy. Cabrón. Uy. No pasa nada, no pasa nada. Mientras no saquéis un clip, Twitch no me banea, ¿vale? Por decir palabrotas, así que no os preocupéis. Bueno, María, ahora cuéntanos tú qué cargos has sido. Jo he sigut fallera major infantil. També amb el càrrec infantil a la nostra falla va lligat el càrrec de Reineta del Foc, per tant vaig ser fallera major infantil, Reineta del Foc, i el tercer any vaig ser cor d'honor infantil de la Junta Local. I el 2017 vaig poder ser fallera major, 2018 padrina del foc i el 2019 de la Junta, com a component de cor. Molt bé. Una cosa, penseu que una vegada entres ja no pots sortir? Sí. Sí. Entras en un bucle, en un círculo de que no puedes salir. Entre los por ahí te vuelven a liar. Eso, entre los cargos te que lías sola. Totalmente. Pero eso lo digo porque esto me lleva a pensar a que una vez te implicas como cargo de representación, acabas también siendo cargo de gestión. Así que vamos a entrar a eso. Ángela, ¿cuántos cargos de gestión has tenido? Yo estuve en la Junta Local hace, ¿qué era? 4 años de esto, 5, más o menos 6. No lo sé, lo hemos estado hablando esta mañana y la verdad es que no me acuerdo. Más o menos. Y ahora estamos en el grupo de protocolo y prensa dentro de la falla. De momento ya está, o sea, no más cosas no, por favor. Pero de momento es el protocolo y prensa dentro de la falla. Tu falla, el CADUF, es, si no me equivoco y no ha cambiado el censo, es una de las más nombrosas también, ¿no? Sí, no sé ahora cuántos está, la verdad que como no estoy dentro del tema ese no lo controlo, pero creo que la Benicarló y el CADUF, si me equivoco, corregidme, ¿vale? O sea, creo que son de las más numerosas que hay, también me imagino que será porque también son de las más antiguas. Entonces, nuestra falla es la segunda más antigua de Benicarló. Entonces, me imagino que también eso a la larga ayuda, ¿no? No lo sé. Claro, ho diem més que res per que, tot i que sigui premsa, són totes les comissions que se formen dins de treball de les falles, com n'hi ha tanta gent, a la llarga també es converteix en una càrrega de feina, no? Perquè quanta més gent, més activitats. Quantes més activitats, més coses a cobrir, etc. I tot això... ¡Oh, Celia! Tenim a Celia per aquí. Hola, Transaneta. I hola, Sara Lome. Bona tarda. Moltes gràcies per passar-vos. Bueno, ara estem parlant de càrrecs, no? Fiem la conya, no?, de que una vegada acceptes un càrrec entres en una roda que no pots parar.
no? I al final sempre acabes fent de tot. I ara estàvem en la part de gestió. Anna, a veure... Jo opino que després d'entrar com a càrrec honorífic, entres en contacte amb altres falles i això te dona idees noves, nous punts de vista i aportes tant a la falla, acabes tan implicat que acabes, vamos, en l'aigua hasta aquí. I, clar, a mi, per exemple, el ser fallera major me va portar a reinar el foc, me va portar a l'acord d'honor i això me va portar a entrar en junta local i en aportar noves idees i noves visions a la meva falla. I aunque a la falla seguisca com a la niña de los recaos, saps? Un llibre, una subvenció, però sóc una simple vocal. O sea, allí no mos regim pel pes que té el càrrec, sinó pel tonto que n'hi ha de turno. I és un premi que Maricós me pot confirmar que m'enduc algun any que altre. Però en canvi, per exemple, la Junta Local sí que funciona, funcionalment és molt diferent i allí quan vaig entrar i vaig compartir tant en tu com en Àngela els anys de gestió, vaig entrar com a vicesecretària, per exemple, sent vicepresidenta de Junta Local. Ja ves? Poca broma, A quin nivell, a quin nivell. Bueno, dir que Mari Carmen i Anna pertanyen a la mateixa falla, que és la falla La Carrasca. Estos dies també veureu un vídeo que hem preparat per a les 13 comissions falleres, on fem un repàs de les falles que n'hi ha a la Junta Local per a dedicar-los un espai i almenys un huequet dins d'aquesta programació, més que res perquè no són temps fàcils per al món faller. I sí que també descobrireu totes les falles que existeixen, perquè és un poble de 27.000 habitants, Benicarló, però és que n'hi ha 13 falles. O sigui, poca broma. Però, Mari Carmen, a veure, conta'ns tu de tema de gestió. A veure, que tu tens veus en els càrrecs de representació. Jo la veritat que els salts que van fer elles d'acabar de ser cort a passar com a membre de la Junta, jo no l'he fet. Sé que alguna vegada a la vida acaba de caer a la Junta, perquè no ho descarto, crec que m'agradarà l'experiència, però creia que no era el moment eixe. Però és el que diu Anna, quan més t'impliques, encara que sigues la xiqueta dels recados o les xiquetes dels recados, Anna més que jo, perquè n'hi ha tropeza més vegades que l'altra, però que al final hi ha dies que dius, bueno, això pot en mi, jo pa que me fico en estos fregados, i després dius, pues... Després te costa un sopar en Anna, o 2, o 3, o el que siga, però al final te compensa. Sí, bueno, jo crec que si no, no estaríem, no? Vull aprofitar per a dir que ens acabem de fer una raid amb 5 participants. Moltíssimes gràcies per portar-vos per portar al món de les falles a 5 personetes. Yangu, gràcies! I benvinguts i benvingudes. Bueno, és el que parlàvem, no? Jo, per exemple, sí que és veritat que a mi m'ha passar que jo soc de Benicarló, però com la meva família no és de Benicarló, doncs no estava involucrada en el món de les falles. Per tant, hasta que no me van proposar ser fallera major de la falla, jo no vaig entrar en contacte amb les falles. I va ser a partir d'ahir que me vaig enganxar, no? I com diu Anna, quan entres també a la part de gestió descobris coses noves, una cosa me llevo a la otra, i vaig acabar a la Junta Local Fallera, pam, ahí. I crec que des del 2012 que vaig ser fallera major ja no he parat. Menys ara quan me'n vaig anar a Catalunya, que ja vaig decidir respirar del món. Tot i sí, alguna cosa cau, però estem més lluny. Però bé, per anar-vos explicant una miqueta a la gent que esteu entrant, n'hi ha diferents càrrecs de representació, n'hi ha falles que tenen també la figura del faller major, del president infantil. El president infantil ho tenen totes, faller infantil o president infantil. És que també penseu que canvia també la nomenclatura segons quina falla, etc. I sí que en veritat és tot un món que no entrarem avui perquè és molt extens i després cada falla té una organització diferent. Està president-presidenta, vocals, secretaris, tresoreria, tal. Perquè les comissions falleres són associacions, vale? Que poden agarrar subvencions, etc., com deien abans. Passem a com acabem sent càrrecs d'una falla. És a dir, quin procediment? Jo sé que cada falla té el seu. A la paperina, per exemple, tu t'apuntes al llibre d'actes. I al llibre d'actes n'hi ha una llista infinita en la que n'hi ha l'any i la persona que s'ha apuntat i el càrrec que vol. A veure, Mari Carmen i Anna, vosaltres de la Carrasca, com ho feu allà? Per exemple, si vols començo jo, perquè jo soc l'última xica escollida en el sistema antic. Vull dir, a la meva falla tu encetes un any i te presentes per aquest any i punt. No solem acumular, aunque sí que hi ha tradició d'avisar-nos entre nosaltres per no xafar-nos, saps? Però, per exemple, jo soc l'única xica que va votar la comissió només d'homes.
Després vaig ser l'última, el 2009 se va votar aquesta decisió i es va dir que mai més, que d'ací endavant votaríem entre tots perquè la representant és de tots. Però bueno, pareix que vam anar evolucionant tard, però ho vam fer, Bueno, de fet, el tema de l'evolució del pensament de les falles ha costat una mica canviar-lo i encara queda alguna falla que encara li costa, Pero bueno, mira cómo se ríen. Bueno, no vull que quede molt formal la xerreta d'avui, Així que si heu de contar alguna cosa o heu de trencar la conversa, ho feu, en tota la tranquil·litat. Però bé, continuem parlant, a veure, com arribem a ser càrrec? Bueno, pues nosaltres, és el que diu Anna, votàvem primer, ella va ser l'última que van votar els homes, després van ajuntar la comissió, perquè estaven per separat, la d'homes i la de dones. Se va fer una comissió única, tots teníem el mateix vot i la mateixa veu, i fins l'any passat, no? 2019, 2020, Anna? Anàvem a votació. Actualment, és que l'ha fet ella, el reglament. Bueno, és que l'ha redactat ella. Sabeu, la xiqueta dels recados? Pues això. Que esto I es ara lo hi ha una baremació. Implica, pues, si la família els fills, si els pares, per exemple, fa anys que pertanyen a la comissió, si han sigut algun càrrec honorífic, tot va sumar punts quants anys fas que te vestixes i ara per baremació. Era duret, la votació era algo duret. Bueno. Però això també és com el sistema de votació per a fallera major del poble, que no entrarem en detall, però també ha anat canviant, igual que la de la Regina de Festes, que primer era sorteig i després votació. Bueno, clar, és que el tema de votació sempre fa una mica puro, no? Almenys per a la persona que ha de ser votada, no? I Àngela, caduc què? La meva falla normalment no han tingut mai cap tipus de problema, exceptuant algún any esporádico por encima. Te voy a hablar en castellano porque se me hace súper raro dirigirme a ti en valenciano. Tranquila, yo también voy a ir cambiando. Estoy acostumbrada a hablaros a todas en castellano y se me hace como súper extraño, ¿vale? Este momento. Entonces, nunca hemos tenido ninguna votación ni cosas de estas. Normalmente tú, por ejemplo, en mi caso, ¿vale? Yo cumplí ya 17 para 18. Entonces a mí me hacía ilusión a los 18 años ser fallera mayor. Entonces no había nadie más, pues adelante. Normalmente siempre ha habido... nunca ha habido un conflicto de decir esta y esta, ¿a quién cojo? Entonces por eso ahora hemos sacado unos estatutos nuevos donde existe esa opción en qué hacer por puntos o por antigüedad y demás. Pero nunca ha habido, que me suena a mí, es que justo cuando estaban hablando ellas lo estaba pensando y no me suena que hubiese algún caso de que se han presentado dos y han tenido que votar. Normalmente en mi falla ha habido años que sí, ha habido años que no, pero siempre hemos tenido una fallera mayor y normalmente siempre, pues yo me apetece en el año 2004 ser. Por ejemplo, yo tenía que ser el 2005, pero ese año 2004 no había nadie. Yo quería ser fallera mayor con 18, entonces ese año cumplía era el cambio, ¿no? Entonces pues dije, pues si no hay, pues me da igual hacer un año antes. Muy bien. Y ya te digo, normalmente en la semana de fallas, a no ser que estos años atrás con el tema económico y demás, la semana de fallas hacemos una comida que es el Día de Dones y ahí se presentan los cargos del año siguiente. Normalmente, ahora pues ya te digo, no. Y antaño ese día íbamos todas a comer a un restaurante típico de Benicarlo y es que no sé si puedo hacer publicidad. Hombre, entonces... no me pagan por hacer esto, así que creo que puedes decir lo que te rotas, la verdad. El Cortijo. A nadie mal Cortijo. Y las madrinas se elegían por sorpresa.
O sea, Hostia. éramos como no sé cuántas mujeres y la comisión se ponía de acuerdo y demás, a lo mejor por la fallera mayor o por X o por Y, o porque a lo mejor el marido pues le hacía ilusión que la mujer fuese y demás. Y antaño las madrinas salían de ahí. No lo sabía nadie, exceptuando a lo mejor el presidente o algún cargo de la falla, y salían de ahí. O a lo mejor la fallera mayor decía, pues yo quiero que sea Pepita y Sotanita. Entonces, Pepita y Sotanita se nombraban ese día como sorpresa. Las madrinas. Jordi Brusca nos dice, está cerrado, puedes decirlo. ¿Es verdad? Ya no Es verdad. És verdad. I Cèlia nos dice, antigament a la paperina ho fèiem a sorteig, paperets amb els noms dins de una bossa i au. La mai no s'entra i el nom agraciat sempre a la reunió dels homes. És Pero hacemos inocent o no es inocent. Bueno, cada falla es un mundo y al final cada falla ha sabido encontrar su manera de poder hacerlo, pero sí que es cierto que el problema está en cuando coinciden dos. Eso sí que es duro también. Mira, de hecho... Espera un momentín. ¿Me podéis confirmar desde el chat si se ve bien y se les escucha bien? Porque no lo he preguntado y a lo mejor aquí... un segundito que me contesten, porque hay entre nuestra emisión y la que reciben ellos hay unos segundos de delay, de retraso. Yo estoy oyendo a Grego desde abajo y se oye, ¿eh? Vale, perfecto. Hola, cariño. Qué grande. A Grego, por cierto, lo tendremos mañana que como artista fallero, así que seguid la programación porque le preguntaremos cosillas de ese mundo. Sí, no, en esta casa se respira fallas a tope. Vamos. De hecho, cuando yo fui infantil, yo antes era de la Carrasca. De la falla que son ellas. Y me fui. me fui porque el CADUF no tenía... De hecho, toda mi familia y demás son de la Carrasca hoy en día. El CADUF no tenía fallerita infantil y unos conocidos de la falla sabían que a mí todo esto de la farándula me encantaba. De hecho, iba a ser nada más de fiestas. Y me dije, pues me voy a la falla del CADUF. Y desde el año 96 que empecé en el CADUF, allí estamos. Y yo te digo, mi falla, los cargos se eligen según como venga. Bueno, sí que es cierto también que hay circunstancias. Exacto, que hay huecos, claro. ¿no? Porque tema económico que lo has mencionado antes, o sea, no todo el mundo puede permitirse, entre comillas, el poder ser fallera mayor o fallera mayor infantil o presidente infantil de todos los cargos de representación. Mira, nos están saludando. Lasli, enfermera, nos dice gran artista Grego. Jessica, hola chiques. Ay, ese Jessica em sona. De la manera que está escrito. Grego nos saluda. Bueno, Grego ya hacía rato que estaba por aquí. Incluso está indirectamente en una de estas cámaras. Está abajo. No, pero sí, hay muchas circunstancias y es una cosa que te la tienes que pensar, pero hay gente que incluso nada más nacer apunta a sus hijos, ¿no? Y es como, mira, yo apunté a mi sobrina. Bueno, aún no la confirmé, pero sí que tiene parejita. De hecho, claro, es que... De hecho, Daniel, si no pasa nada, ¿vale, Grego? No escuches esto. Él está, entre comillas, apuntado, que luego eso pues se apunta en el aire, ¿no? Para el año, me gustaría 2029. 2029, 8 añitos. Claro. Es expresión para tu falla decirlo en público, ¿eh? ¿Me habéis oído todos o me acerco? Entonces, es eso, yo lo apunto porque en el aire, ¿no? Que se dice, porque mi ahijada también quiere ser fallera mayor de su falla, otros compañeros también quieren ser el fallerito, y pues como que te hace convoy, ¿no? Que sea con más gente conocida. Claro, pero es lo que una vez estás dentro, ¿no? Pues te apetece que como van creciendo juntos también, pues que ese camino lo hagan juntos, no sé, sobre todo por los niños que desde pequeños ya les ponen las parejitas, porque es una manera de que cuando quieran ser falleros mayores infantiles sean los que siempre han estado juntos, porque bueno, de la semana fallera hablaremos el viernes, así en plan resaca fallera, pero veréis todas las cosas que se hacen en una semana.
Ana, como dormir en una silla y esas cosas, o encima de una mesa, buscando rincones donde poder descansar. Y bueno, Jordi nos dice, Jessica, sí, había acertado. Solo habla la caducera, es que los carrasqueros habláis por el chat. Perdón. No. Perdón. No sé si queréis hacer alguna comentario sobre esto, Mariana. Hombre, yo pienso que el cadufo a lo mejor no se encuentra porque es una de las fallas más nombrosas en cuanto a comisión hablas. Entonces, nosotros, por ejemplo, tenemos muchos socios. Claro, entonces juegas un papel entre tu papel ejecutivo o el de tu familia y tu papel social en la falla. Entonces, claro, ¿qué hacíamos? Bueno, no sé por qué he cambiado a castellano, ¿vale? Inevitable. Anem jugant un poquet en el traspeu, no li vols fer feos mai a ningú, saps? Perquè, claro, a nosaltres ens agradaria que tot el món tinguera el seu emplaçament, però, claro, quan a tu te ve bé per necessitats econòmiques, per necessitats d'estudis, de que els xiquets són més grans o més menuts, a tu te fa falta voltes d'un any. Llavors, ahir és on ens vam trobar els problemes i vam dir n'hi ha que renovar els sistemes. I, clar, jugant en vora 200 socis i 60 persones de comissió, estàs jugant en moltes famílies i després, clar, és que és un sí o un no. Quan votes és molt dur. Sí, totalmente. Pues, si vos pareix, passem... Ara ja tenim càrrecs, ¿vale? Ja hem escollit càrrecs. La comissió ha donat el vistiplau perquè, a banda, no és dir, soc càrrec i avant, no, pues això s'ha de parlar també en comissió i tal. Una vegada s'ha acceptat aquests càrrecs, què passa? Perquè tenim l'entrega de pergamins, tenim el sopar de càrrecs. A veure, xerrem-nos una mica sobre això. Nosaltres obrim plats, se presenten, bueno, ara en aquest cas se portaria a baremació, una vegada elegits, se'ls comunica que estan elegits, i a l'estiu fem el sopar d'estiu al barri de la nostra falla, un carrer del barri, i és on se presenten els càrrecs. Se presenten, se'ls dona el pergamino oficial, com a que són els càrrecs elegits. I a partir d'ahí, pues... ¿Ha començat tot? Sí. No, Anna? Sí. A partir d'ahí després ja te queda la proclamació oficial, que és un sopar més de gala, on t'asseguren que este és el teu càrrec, ahí te donen una altra flors i una altra insígnia o el que siga, que t'habilita com a fallera ja nombrada oficialment, que no tindràs banda fins a la teva presentació, però ja eres la fallera major de la teva falla. O fallera major infantil, o el càrrec que... T'acredita com a, no? Acredita a, sí, perquè el típic que posa els pergamins. La falla President, no sé què. Sí, t'acredita com a, tal. I ahí lo que sí que se fa, no, Ángela, estos son lo que diem sopars de presentació de càrrecs. Ahí cada falla també fa una miqueta s'acomiada l'anterior fallera major i els càrrecs de l'any anterior i entra la nova i bueno, i aquests sopars per mi són grandiosos. Jo crec que els sopars de falles són grandiosos. I bueno, i ahí ja cada falla organitza el sopar d'una manera. Sí, nosaltres anem al Cortijo. Ara no sé on iremos. Però anem allí i a veure, és un moment xulo perquè és el moment que entre cometes, es comences a dir adiós al teu càrrec, no? A aquesta banda tan llustrosa que portes després de falles. Però... Limpia. Con las porlas y todo. Sí. A més d'una le tengo que dir aguántame la banda, que creo que nos está mirando el aguántame la banda. Llavors, és el primer sopar. El sopar de càrrecs, és el primer sopar. Almenys ara nosaltres sí que estem començant a fer els pergaminos ara, per a qüestió de 2-3 anys com a molt, però el sopar de càrrecs és el teu sopar, no? El que voy a ser jo la fallera major i és molt xulo perquè ja comences a l'ambient fallero i demés. Sí, perquè prèviament és, jo vaig a ser la fallera major, però n'hi ha un trance. Entre el 20 de març fins el sopar de presentació de càrrec
és una fusió entre els càrrecs anteriors i els nous, perquè els anteriors encara van a actes, si n'hi ha al mig, doncs festes del poble que cauen en agost i tot això, Cèlia, sin borles, a això me referia, que quantes vegades hem perdut les borles de la banda de l'acordo, no?, de Fallera Major, de la Junta Local, dona igual. Jo crec que les he hagut de canviar, les de Fallera Major 2 vegades, però això és un trance i el sopar de càrrecs és com la confirmació que a partir d'ahir ja pots dir, ara sí, ara ja sóc jo la Fallera Major del següent exercici faller, no? I és com que a l'altre se li queda un... Ai, quina pena, perquè tot i que parega mentira passa superràpid tot, però superràpid. Jo crec que vius tan intensament l'any de fallera que després dius, ja està. Però bueno, sí. No vaig a continuar avançant perquè el que següent destacaria, no, seria la despertar. Per què? Pues, a veure, aquí n'hi ha una organització d'actes, tot té un protocol a seguir. I és que després de la presentació de càrrecs s'exalta la Fallera Major de Benicarló. Però això ja ho parlarà la Fallera Major, que per cert la tindrem demà. I després d'ahir venen les exaltacions de les 13 comissions falleres. Això quan dura? 2 mesos. 2 mesos que cada cap de setmana n'hi ha presentacions falleres. Però és que abans d'això se fa el que és una despertar. A veure, expliqueu-mos. Per què se fa la despertar? Jo estic parlant molt, parleu vosaltres. És que em sap greu dir-vos, tu, parla! Així, ja està. Que jo i Mari segurament ho farem, Mari i jo ho farem igual, però potser Àngela no, perquè, clar, tot té protocol, però cada un té el seu. Sí. És que això és una altra. Després venen els problemes. A la meva falla, per exemple, se te queda ja una setmana abans de la teva presentació, ja te fan la despertar, te la fan els càrrecs que encara no... O sea, jo crec que ara fan els nous, però abans ho feien els que ja anaven a sortir. Era com la seva despedida i tu vas... Jo l'any meu els vam fer junts, l'any que acabàvem i que començàvem. Però ara com només se'n fa una, la fan tots junts, els que entren i els que surten. La mia també. La de la despertar de la presentació era els càrrecs veterans i els novençans era per falles. Però, claro, cada dia se fan menys despertades pues, pel temps, pels diners, per l'organització que comporta. I perquè antes tu empalmaves del casal. Sí. Ara, a les 4 del matí, de les 4 del matí, què fas? Claro. Sí, Tu vas al Cocoa. I ara sí, particularment, eixe dia també se fa el dinar del soci. Vull dir, després fem paelles del soci, doncs tot el dia que estàs a la falla, tot el dia esteu junts. I que al gener-febrer tens moltes ganes de falles. Aniries amb un milió de falles, o sigui, el que fos. Sí, és que per la gent del xat és dissabte i diumenge... No, són dissabtes. Els dissabtes se fan les despertades i les exaltacions en dissabte i en diumenge. Dissabte de tarda i diumenge de matí. Això durant 2 mesos, fins que l'Ajuntament de Benicarló va decidir que el cap de la carxofa no se feia res. Perquè el cap de la carxofa cau a finals de gener. Per tant, hi havia una barreja ahí de processó fallera més guiris que venien a provar carxofa. Bueno, ahí... I al final van fer amb la Junta Local pues, van decidir que anirien allí a lo de la carxofa pues, per vendre, entre cometes, les falles, no? Però bueno, el tema és que la despertar, el que fa és despertar tota la ciutat, com el seu nom diu, tirant coets i bombetes, me pareix que Anna per ahí té... Que Charo no nos deja. Bueno, en mi casa... Estáis en la República Independiente de Twitch, por tanto vale. Aquí... No, Jordi dice, estaré pendientes... Bueno, a ver, eso guardaroslo para la semana de fallas, porque yo ahí quiero que me contéis cómo se viven de verdad las fallas, por favor. No me vale, no, mira, pues hemos ido a este acto. No, lo que decía Mari también, o sea, antes me acuerdo que yo, hacíamos la volteta y después de la volteta te enganchabas con las charangas y después te ibas a cenar como podías, porque a lo mejor ibas tan doblada que no sabías ni por dónde ibas. Después te hacías toda la noche hasta las 6 de la mañana a las 7 que te ibas al casal a ver quién estaba preparando la despertada de tu falla, ¿sabes? Y la no te enganchabas chocolata. a despertar.
en mi falla había chocolate antes de empezar la despertar. Eso. Muy duro, muy duro irse allí con la boca de toda la noche, la tarde, el día, a comer chocolate con pan. Hola, família Caricú, benvinguts. Estem ara a meitat de les preguntes. Estem acompanyades de Mari i Anna de la Falla La Carrasca. No venen en representació de les falles, venen com a falleres, Así que pueden decir lo que les plazca sin problema. Però bueno, i luego tenemos a Àngela, que és de la Falla El Caduf. Torno a repetir que al llarg d'aquesta setmana tindreu de dilluns a divendres programació relacionada amb les parts més importants de les falles, i amb gent de Benicarló i gent fallera. Bé, ara vam parlar, després de despertades que anuncien que això ja comença, anem a comentar l'exaltació. L'exaltació, perquè sabeu que és un acte que de vegades dura 4 hores i és pitjor que una pel·lícula de l'UCM de Marvel? Tot des del principi, des de que te fan alçar a les 7 del matí per anar a preparar-te perquè has d'estar enllestida, etc. A veure, qui comença? Conteu-mos una miqueta, va. Que la gent sàpiga del xat què és una exaltació i com funciona. Yo creo que le toca a Mari. Va, Mari. Va, Mari, mójate. Bueno, va. Cuéntanos tu presentación. Mi presentación muy bien. Hizo buen tiempo, que es importante. Bueno, vas a la peluquería, te maquillen, te vestixen, perquè t'han d'ajudar a vestir. Bendites mames, o tías, o abuelas, o... Eso és una cosa que no hem parlat, però que parlarem el dia de la indumentària, que és vestir-se de fallera, no te pots vestir a soles. Té tot un entramat ahí dins per què t'has de posar i també un protocol a seguir, perquè com no t'ho poses bé, aniràs incòmoda tot el dia. Però bé, continua. Bueno, una vegada estàs vestida, a la nostra falla antigament anaven a buscar-te en passacalle, en l'escort d'honor i els homes de la comissió, bueno, tota la comitiva, t'anaven a buscar casa per casa. Farà 5 anys o així, ho van canviar i arribem en cotxes a la falla. Entonces està tota la falla allí esperant-te, arribes i bueno, fas un brindis i ja baixes cap a l'auditori directe tots junts desfilant. En el meu cas va ser així, entonces jo no soc de Benicarló, soc de Càlig. I a mi m'ha fet molta il·lusió poder sortir de casa meva. Que al fin i al cap, vull dir, les falles no només són pels benicarlandos, són pels que... És veritat. Pels que tenen sentiment de fallers, no? O sigui, dona igual, això no... Bueno, Càlig és un poblet de l'interior del Baix Maestrat, perquè, clar, aquí la majoria... Bueno, la majoria... Avui són benicarlandos, estic flipant, perquè estan entrant benicarlandos a Twitch, estic supercontenta, de veritat, gràcies. Pero somos bueno, influencers. Sí, ojo, tela. Pero la mayoría de gente que nos sigue también es catalana. Entonces, claro, tenemos que ir explicando un poquillo geográficamente dónde nos encontramos. Sigue. Bueno, pues nosaltres sortim desfilant des del casal fins a l'auditori, que l'auditori és on se fa la presentació, l'exaltació. I per mi va ser un dia molt especial perquè jo tenia a la meva banda de música, perquè la del meu poble. I... Anna, riu-te'n, perquè vaig donar mi banda de música. I Anna me decía, anirem a Xines, perquè només venen... Només tocaran pa tu, nosaltres no escoltarem. I arribar a l'auditori va ser molt bonico, però clar, jo vaig ser la penúltima presentació, o l'exaltació. Clar, estaven totes les meves, menys la de la fallera major de la falla de la Perina, ja estaven totes vestides, jo tenia totes les meves companyes allí. I després, jo recordo, anècdota o com algo a destacar, esperes tant per entrar per dins, perquè jo, per exemple, vaig ser l'última en pujar a l'escenari. I una vegada dalt va ser, em vaig sentar a la cadira, va parlar la mantenedora, i ja pleitesies, que les pleitesies són les falles germanes que venen a saludar-te i a donar-te els pins corresponents a les seues falles, i va ser un moment de, ja està, saps? De que poquet he estat allà dalt. Per mi, l'anècdota és eixa, de que poquet he estat allà dalt. I l'any que surtes, això ho diu ma mare, no? L'any que surtes que te quedes, eres la primera que arribes dalt, sí. Ma mare diu que te quedes dalt i diu, és que és la soledat de la fallera major, és veritat, estàs a soles, és com el teu moment disfrutar perquè acaba, i estàs a soles a l'escenari.
Bueno, el Perquè president... l'acord d'honor, és a dir, les falleres i fallers de la falla i els xiquets, que per mi el moment de xiquets és que m'enxissa, veure'ls, és més tard. Per tant, tot l'inici de l'acte estàs ahí en plan, hola. Sí, això és quan acabes. Però ja t'he dit, l'any meu de la meva presentació de fallera major va ser ja està tan poquet. Saps? El moment tan esperat i estàs no res. Sí, per la gent li pareixen 2 o 3 hores de presentació, però per mi que va ser mitja hora, 3/4, 40 minuts, no sé, 1 hora, super poquet. Ja veus. Bueno, Anna, conta'ns tu la teva experiència. Clar, jo al ser anterior, pues, sí que vaig... Vull dir, jo soc una persona que se prepara molt les coses, molt puntual, o sea, no. Entonces... Es que... Fallas entran pel teu carrer, fa un carreronet molt xicotet. Entonces dona goig assomar-te i veure tota la falla ahí comprimida en un carreronet, tota la banda, tota la gent de la copa. I estar vestint-te, pues, és un puntazo espectacular, perquè tenia les meves amigues xillant-me que per què no estava vestida, i jo, pues, he fet tard, no passa res. No, perquè al mig de la meva falla el protocol és en plan, Puigdemont, Dani, a tal. Clar, no, jo vaig visitar tots els, llavors ja vaig baixar vestida, i ja sí, protocol, fotos i tot, i és el que diu Mari, jo vaig ser un aniversari, per tant jo vaig entrar com a les 2 hores de presentació. Què va ser? N'hi havia bar. Jo no vaig passar pel bar, jo m'he quedat al carrer, com a bona xiqueta. Jo no. La gent de la cort, totes les teues companyes van muntant, poquet a poquet, pues una perquè és madrina munta al principi, l'altra va muntant quan munta la cort, i tu te quedes allí sola, saps? I dius, pues què vaig a fer? A mi me va traure el meu germà, pues los dos mano a mano al bar mos vam quedar. ¿Entens? Joder. El final, pues mira, quan baixes ja sols, entre els nervis i els 2 o 3 patxarans que us havien fotut, va ser espectacular. Vam saber salvar a jugar molt bé. És el que diu Mari, dure tan poquet, estàs allí, 4 sonrises, 4 fotos dels nervis, t'aturulles un poquet i ja ha passat. Ja estàs al restaurant quan te dones compte. Ja veus. És que abans de passar a Àngela, en l'exaltació després se fa un sopar o dinar si cau en diumenge. I ahir en el ball, en el sopar i tal, de després és on se fa tot el protocol que no s'ha fet a l'escenari. Pues l'entrega de detalls, sopar, el ball oficial, bueno, és una miqueta més jo us puc imaginar com una boda, no? Primer està l'acte cerimonial, no? I després està el festejo. Pues exaltar a una fallera major i als seus càrrecs és quasi el mateix. Hasta de pasta també. Àngela. La meva va ser un desastre. Tal qual. El día antes va a ser la presentación de la Carrasca y la feia, si es que me recuerdo como si fuese a ir. Y voy a cambiar al castellano. Y Tranquila. la hacían en el auditorio. Ahí en el auditorio, en el pabellón. Y ese día caía un agua, o sea, no caía, la tiraban a cubos. Yo solo rezaba que el día siguiente, que era la mía fue el domingo, fue por la mañana, solo rezaba que no lloviese. Me daba igual que estuviese nublado, solo rezaba que no lloviese. Mi vestido era blanco, ¿vale? Un blanco brillante y a las 6:30 de la mañana me despierto y el agua caía. Joder. Pero vamos, algo exagerado. Me fui a la peluquería, me empezaron a peinar, me puse a llorar como una magdalena, no había manera de maquillarme, me desmayé, me tuvieron que meter en el suelo de los mismos nervios que tenía en ese momento, ver el tiempo, el no poder tener un pasacalle, el no poder lucir, porque tú lo que quieres es lucir tu vestido, ¿no? El no poder lucir mi vestido, en lo que decían ellas de no venir nadie a recogerte, a tal. Entonces me hicieron los topos, me maquillaron y yo no sé qué me pasó por la cabeza en ese momento, que me encerré en el baño y dije, yo de aquí no salgo. Ya ves. Me quité los topos de los lados, empecé a despeinarme, o sea, un caos total. Y luego me viene mi prima y me dice, Ángela, que sale el sol. Y yo digo, ¡mentira!
pero esto, sin maquillaje, sin topo, o sea, una barbaridad. Y sí, efectivamente estaba saliendo el sol. Claro, podéis imaginaros mi cara y mi pelo de fallera mayor en ese momento. Tuvo que venir la peluquera, tuvo que venir la maquilladora, o sea, en ese momento histeria, drama queen. Pero bueno, luego salió el solete y es lo que dicen ellas. Yo vivía entonces en un sexto. El oír que viene la banda de música hacia tu casa, mira, solo de pensarlo, os lo juro que se me ponen los pelos de punta. El asomarte al balcón y ver desde ahí arriba todo el pasacalle, toda la gente, la banda de música, gente que tus amigos de la falla, tus amigos del día a día, tu familia, todos en ese momento que es para ti y únicamente para ti en ese momento, es una pasada. O sea, es una pasada. Y en cambio ellas, por ejemplo, en la presentación sí que tienen, que salen las últimas, pero en mi caso no. En nuestro caso sale la corte infantil, sale la fallera mayor infantil, luego la corte infantil, luego ya salen las madrinas y luego ahora sale la fallera mayor. Y la fallera mayor recibe a su corte. Entonces luego ya sí que el mantenedor y demás. Entonces nosotros en nuestro caso sí que podemos poner la banda a toda tu corte y recibir a toda tu corte. De hecho, todos los miembros de la falla y demás salen también a hacerte pleitesía y la verdad que es lo que decían ellas. Son a lo mejor 2 horas de presentación, 2 horas y media de presentación, pero se te pasa así. Cuando te das cuenta estás vestida de fallera sin zapatos en el restaurante a punto de irte para casa. Es una pasada. Bajo mi punto de vista es una pasada. No, de fet, bueno, Jessica ens diu que esto ahora es una lástima porque es impresionante eso de escuchar la banda de música desde tu casa. Jo només vaig a fer un comentari i te deixo, Mari, que jo ho vaig flipar total perquè jo, el que vos dia abans, no havia sigut res a Falles, no? I clar, jo de cop vaig estar al 35 aniversari 35 aniversari de la falla de la Paperina. Damunt va ser aniversari. O sea, falla major, 9 i damunt aniversari. Pam! I clar, m'ha agafat per la finestra i jo vivia al carrer Sant Francesc, que és un carrer, per a la gent que no el conega, que és molt ampli i que és quasi que és principal del poble. Per tant, jo veia des de l'església com venia tota la falla, sense cotxes, la banda de música, perquè en aquell moment sí que teníem banda, bueno, ara tenim Dolçaina Tabal, però bueno, va canviant la cosa, i venien tots a esperar-me baix, a mi, saps? I jo en plan, me muero, qué miedo, qué vergüenza, i clar, jo també, lo del vestit, jo crec que lo del vestit és veurem amb aquesta joia, perquè per a mi és una joia, el que portem, ¿vale? Tot sencer és una joia, i el moño fet ahí. Per mi és tot artesanal, no? Com és tot artesanal, per a mi és una joia tot el conjunt. I clar, no m'ho creia, i sí que és veritat que de fet a mi la presentació me va passar volant, perquè a més me van donar sorpreses, que jo soc una persona que seguida s'entera de les sorpreses, però estava tan nerviosa aquests dies que me vaig aprimar i tot, perquè la gent no ho veu, només veu que estem vestits de fallers i estem ahí, però és que n'hi ha un procés previ a tot aquest dia, i me'n recordo que me van vindre a cantar de la coral, va sortir Santi tocant, clar, i tot això jo no vaig enterar de res, fins que no vaig arribar ahí. I, bueno, lagrimones, plorant, quasi tota la presentació. Però, bueno, sí, jo crec que és una experiència brutal, que la tornaria a viure, però ara sabent tot el que sé, saps? Mari. Que jo estic llegint a Jessica i jo de menuda sí que vaig viure el que te vingueren a buscar a casa. I l'any he viscut l'Arriba a la Falla. I no t'haig de dir que és més especial, saps? No, és especial d'una manera i d'una altra. No ho sé. Vull dir, és diferent perquè és totalment diferent, però no te puc dir esta m'agrada més que l'altra, no puc dir-ho. Perquè cada cosa ha tingut el seu... no sé. El seu gustillo. Sí. A mi l'arribar a la falla i trobar tota la falla allí i gent que potser pel carrer, o a casa o a voler sortir de casa no te vindrien. I en canvi a la falla venen.
jo tampoc ho canvio, eh? No sé, si me feren triar no sabria triar. Nosaltres, de fet, ara ho volem canviar. Una de les coses que volíem fer era canviar-ho. De fet, la presentació de farà un parell d'anys, exceptuant els càrrecs entrants, que vam anar sí que a buscar-los a casa i de més, la resta de càrrecs, perquè ara nosaltres anem a buscar a tots els càrrecs que hi ha a la falla, des dels salientes que se diu hasta els entrantes. Entonces se fia un món. Ara sí que tota la gent, diguéssim, de l'any anterior passe a sortir directament al casal. El casal. Claro, montem l'alfombra i demés, i sí que és... A veure, la veritat és que és el que diu Mari, no? No saps diferenciar una de l'altra. Jo crec que són dos temes, tant el de anar a buscar-te la falla de cotxes, que són dos momentazos que no es poden comparar, i el que deia antes Àngela, que fan diferent, què és millor, tu reberes a la teua cor o que ella te reba en tu? Perquè tu no saps el que és un escenari. Jo me recordo com a dato curiós, saps? Una dada és que jo tenia 47 falleres de cor. Tu saps el que és que aquestes 47 persones alcen quan tu entres? I és que són dos moments que jo no te podria comparar. Claro. No sabria mai quin és. Jo ahir, per exemple, no li he sentit ficar la banda a gent... O sigui, aquí no serà la teva cor. O sigui, nosaltres, per exemple, fiques la banda l'any de saliente. I jo, o sigui, sí que és bonic el moment ja d'arribar i veure l'escenari ple i saludar a la teva cort, perquè nosaltres peguem la volta i saludem a tota la cort, però sí que és cert que tampoc té molt de sentit ficar la banda a la que no serà la teva cort. No, però Jo això també ho he pensat alguna vegada. o que te rebes. És un ni contigo ni sin ti, saps? Sí, pero es lo que dice Ana. No sé qué es mejor, si que tu falla te reciba o tú recibir a tu falla. En tu momento, ¿no? Como fallera mayor. ¿Me explico? Es que yo me explico muy mal, ¿eh? Clar, és que jo, más que lo dels cotxes o la banda pot ter el seu momentazo, Claro. penso que és el mateix. Vull dir, els dos moments són tan bons que no podria quedar-me Home, ningú. mira, el que diu Exacto. Jessica, diu, és que estic llegint el xat, ¿vale? Pero tú, ¿cómo lo ves, Jessica tío? diu, ho pots agafar com una... Porque está viendo en directo. Ah, coño. Pues sí que tens raó, Jessica. A mi m'encanta el comentari de Jordi, que la fallera major ja no està per treballar, està per fer com jo, te'n vas al bar. Ese día la fallera sería exalta, Voy a ¿verdad? entrar, tío. No, pero voy que me contes una anécdota de sopar, de exaltación. Va, una, que se me ocurrisque. Ah, jo. Que me encanta. Mari, comença tu. Va. La meva anècdota de la meva exaltació de fallera major. Vaig a sopar i des de les 3 de la tarda, pues, a les 11 de la nit, una servidora tenia que anar a l'aseo. Total, que ma mare me porta a l'aseo, me Espereu, desvestís... el pisar, perdó, d'una fallera major o d'una una fallera. Crec Locura que máxima. de risc. Ja està. Continua. Me porta a fer pipí. Perquè des de les 3 de la tarda fins a les 11 de la nit n'hi ha que fer pipí. Claro, jo no soy 90, 70, 90, entonces porto body perquè estiliza. Pues te despulles tota, perquè n'hi ha que llevar-ho tot, perquè després de baix no se torna a enganxar. Bueno, me'l lleva, se fica a vestir-me i en això que se li escapa la cinta de les inaues, el passacintes, la cinta que va aquí. Buscar un ganxet, tornar a passar, però és que el més fort és que quan me la va anugar se li torna a escapar la cinta i torna a passar la cinta. Van passar 2 plats per la meva taula, antes no vaig tornar a sortir. Però vaig demanar, que tenia fam. Vaig dir, per favor, el que falta me'l porteu. Aquesta és la meva anècdota. Superar-la. No, yo no puedo superarla. Yo no puedo superarla. No, ha dejado el listo muy alto, ¿eh? Sí. Ya ves. No, jo... A ver, Ana. que és el tot. Jo, per exemple, soc d'una colla d'amigues molt nombrosa i aquest any doncs, vam organitzar per ser 3 falleres majors de la mateixa colla. Així comparteixes l'any en gent nova, però també en los teus, perquè a pesar de ser molts a la colla, que tinguéssim esperit de falles des de dins, només som nosaltres 3. I vam fer això, doncs, claro, que vinguen tots ells, que no els agraden les falles només que per sortir i fer torrar, que vinguen a tragar-se sopars d'estos que ells, que jo adoro, vull dir, jo adoro des del primer plat a l'últim i anar per totes les taules a fer el salseo i anar a la barra
i anar tota la nit, me dona igual ballar, que la rifa, o sea, anar a 3 falles i que te toque tot lo de la rifa és lo millor, perquè te critiquen perquè és una altra... Sí. Bueno, el tongo, cada vegada que t'alces i te toca una altra vegada... a veure, la gent del xat, perdoneu. El tema és que dins de l'exaltació n'hi ha una part que normalment te passen a vendre, que es diu la rifa. Te passen a vendre els tíquets abans que acabes de sopar, però la rifa no és hasta les 5 del matí. Casi. Entonces te líen ahí, no puedes sortir, és un bucle també. Claro, i t'has de sortir perquè se posen tots els càrrecs ahí a sacsar la bossa i a donar-te el que t'ha tocat, saps? I tu has d'anar sortint enmig de tota la gent que t'està mirant, saps? Que damunt, si la teva falla és molt nombrosa i ha anat un fotran de gent ahí a sopar, doncs t'imagines, saps? El passeillo. I que no acabe de sortir una persona a la teva taula. O tu repetisques. Perquè si no ja... ¿Qué queda, Ángela? Pues yo no tengo ninguna anécdota del nivel de Mari. Yo sí que recuerdo, o sea, esto sí, llega un momento de la noche que estás reventadísima de todo el santo día. Yo sí que recuerdo, yo soy bailarina y en esa época bailaba rock and roll acrobático. Entonces, mi pareja de baile, que entonces éramos como muy amigos y demás, vino a la comida. Y claro, pues yo me puse a bailar un rock and roll, incluido con acrobacias, con el traje de fallera, que al acabar, yo recuerdo la cara de mi madre de gato. O sea... ¿Sobrevivió a eso? No, es que entonces no había Instagram. No, tu pelo, o sea, después de deshacértelos todo por rehacértelos, ¿sobrevivió al rock and roll? Sobrevivió al rock and roll, el pelo intacto. Mira, viva tu peluquera. Eso iba a decir, digo, bravo la pelu. Monse es mucha Monse, No, pero he hecho publicidad otra vez, joder, no puedo evitarlo. Pero sí, además que lo recuerdo que fue a acabar y decir, vale, voy a vomitar toda la comida. Acabo de jampar. Porque es que además, o sea, acrobacias, o sea, pipa, con sus enaguas, con sus cordas que llevas de kilos y kilos de vestido. Esa es la única anécdota que tengo de así que yo recuerde, es que hace muchos años de este momento. Esa anécdota. Lo que pasa es que nos hemos centrado en el tema de la exaltación como falleras mayores, pero también hemos ido a otros cargos como madrinas y tal, y que cada cargo es una cena a la que tienes que ir y una comida a la que tienes que ir. Bueno, si contamos la de presentación de cargos, 2. Y todo lo que conlleva, porque el proceso es el mismo, salvo que la representación es diferente, ya está, solo hay ese cambio. O sea, yo diría, el nivel de protagonismo es diferente, porque eso sí, te zafas, cuando eres madrina te zafas un poquito de algunos actos, Es del rollo, sí, para la fallera mayor, ¿sabes? Cuando estás mortísima de tota la setmana, para la fallera mayor, perfecto. Bueno, xiques, anem una mica justes de temps, així que anem a tancar amb la crida. L'acte que dona inici o comença el compte enrere per a la setmana forta de falles. A veure, com ho expliquem això per a gent que no coneix el que és la crida? A banda de lo que acabo de dir, clar. Ana, que tú hablas muy bien. Doncs no sé, és com... Ahir a lo millor el paper, més que les falleres majors de les falles, és per a la fallera major de Benicarló, que no és la fallera de la Junta Local, que vos he sentit a les dos, és la fallera major de Benicarló. Quan parlàvem de l'acord, no eres de l'acord de la Junta Local, eres de l'acord de la fallera major de Benicarló. Que això sempre porta ¿Ves cómo acord, habla bien esta mujer? ¿Cómo habla muy bien? Por eso he dicho que hable de ella. El paper siga d'ella, el que ella siga allà aclamant la festa que va ser el teu any també, i tu viu-lo des de baix en tota la teua gent i en tot el recolzament, després si passes a l'acord o a Fallera Major de Benicarló i ho veus des de dalt, també són dos momentazos també que jo no sabria escollir-te, perquè està en els teus i que te feliciten i te diguen que ja tens les teves festes aquí, que ja està tot fet, saps? Que ja només te queda gaudir, perquè sí, te vestiràs a la setmana de falles i a pesar de que a vegades costa vestir-te de fallera per anar a missa, perquè costa. No. No costa nada. A veure, demà m'aniria malament, però això no te costa res. A mi m'aniria malament. Tots els anys costa bronques en ma mare. De fet, ma mare s'ha ficat... Más uno. A la peluqueria, fica'm la mantilla i ma mare li fica a les clientes.
perquè no me la pot ficar ma mare perquè és una altra bronca més innecessària. Más uno, retweet y favorito. És que si estàs cansat i t'estan fent mal, vull dir, jo he arribat, i això antes de ser fallera major, a despertar-me un dia de la siesta i ma mare, va, que te tens que vestir per ofrenda, i despertar-me plorant i dir, mama, que no he anat a la peluqueria a fer-me topos, ara què faig? Me fa, te cap, per favor? Pues sí, els porto. Vull dir, no és que fallen mal, és que estàs cansat. Pues la crida és tot el contrari, encara vas en les energies a 2000. I el que tots vinguen de, va, que ja està aquí, i com si fora un any pa tu, que realment és pa tots, i el que més mola de ser fallera major és disfrutar-lo en tots. Entenc que potser habitualment no surtes eixe dia de la teva falla, doncs eixe dia surtes perquè et diuen, va, que tu que ets la fallera major, mone. I t'obre un abanico de gent dins i fora la teva falla, però impressionant. Doncs eixe dia ja és el descorxe, diguem, de la botella de cava de tot això. Vull dir, ja fa un pam que no té volta atrás. Santiago ha aparegut pel xat, per cert. Hola, Santi! És lo que diu Anna, o sigui, sí com el teu any és una passada, però després hem sigut cor d'honor de la fallera major de Benicarló i hem estat a l'Ajuntament, dalt, al balcó, mirant com tot Benicarló, fallers i no fallers, falleres i no falleres, estan ahí, baix, als teus peus, mentre la teva companya, bueno, en el meu cas, per exemple, no vaig ser fallera major de Benicarló, però està la teva companya d'una altra falla, és que, tio, se me fiquen els pèls de punta, en sèrio, cridant, i quan diuen sobretot el nombre, perquè fan nombres a les diferents comissions que hi ha, i quan diuen la teua, i aquest moment de... que es con momento locura. Y la masa de color que tienes abajo de cada una de las fallas. Exacto. Que empiezan a levantarse. Como fallera mayor es una pasada, porque es lo que dice Ana, que es... Y esto ya va. Pero creo que como corte lo vives muy diferente. Bueno, en mi caso porque fui corte, me imagino que cuando Andrea y Rocío las tengas por aquí te van a contar su versión como fallera mayor. Pero como corte también tienes menos obligaciones que la fallera mayor de Benicarló, pero sí, ese momento, yo recuerdo perfectamente como si fuese antes de ayer, ese momento que estamos todas así, embutidas en el balcón pensando, esto en cualquier momento se va para abajo, y tienes a todo Benicarló a tus pies, es una palabrota pasada. Sí, totalment. Que perdoneu, però vaig a fer un apunt i és que m'acabo de donar compte de que la Sara que està parlant és la meva Sara López. Sara! Dic, Sara López, perquè li ha dit al violista, Vinarosenc, tu el primer. Y dic, estoy hasta flipant, dic, coño, mólame de un altre. Pero bueno, yo no puedo verlo, tío, pero ¿esto qué es? Todas estáis mirándolo menos yo. Ángela, apréndete cómo se usa Twitch para el viernes, por favor. Yo es que soy muy poco influencer, me estoy dando cuenta, ¿eh? Pensaba que era más y resulta bueno, que no. sí que m'ha arribat ja al final perquè ja sabeu que ara després a les 9:30 tenim l'apartat de pirotècnia, vale? On vindran 3 persones de diferents actes que se realitzen amb pirotècnia, vale? Pues tindrem una persona de l'acordar, una persona que ens parlarà dels despertaes i una persona que ens parlarà de la mascleta manual, ¿vale? Que són coses que nosaltres sabem, però que la gent de fora pues, pensa que només n'hi ha mascletaes i castells de focs. No, n'hi ha molt més dins del món pirotècnic. Així que la gent del xat, a veure, us explico. No anem a tallar el directe, vaig a posar-vos un vídeo de les falles de Benicarló del 2019, ¿vale? Perquè és l'únic any, l'últim any en el que vam poder muntar les 13 falles. En 2020, quantes vam muntar? 2, crec. 2, ja està. Crec que no m'ha donat temps de muntar més. Però bueno, en fi, així que no bon aneu. Bueno, podeu anar a sopar i tornar en mitja hora, no passa res, però aquí estarem, vos passarem un vídeo i vull donar-vos les gràcies, Ángela, Ana y Mari, perquè aparte de que me hace ilusión llevar las fallas a Twitch, me hace ilusión compartirlo con vosotras. Así que muchísimas gracias. Gracias a ti por estar aquí contigo hoy. I sobretot gràcies també a la gent que m'heu vingut a veure i res, ens veiem al llarg d'aquesta setmana i ens veiem ara després amb pirotècnia. Gràcies, adeu!
Adeu. Ron con cola.